abans dels buixos deixat per estrenar. De les 162 webs que van participar en l'anterior edició, hem passat a 250 webs concursants, un creixement espectacular que en bona part està motivat per la nova pàgina web del concurs. Premi Web 2010. Convoca la Direcció General de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears i organitza Balear Web amb la col·laboració de la Regidoria de Cultura, Joventut, Patrimoni i Política Lingüística de l'Ajuntament de Palma. Acte de cloenda i lliurament de premis al Castell de Bellver. Palma, dimecres 9 de juny de 2010. Aquesta és la 9a edició del Premi Web, un concurs dedicat a promoure les webs en català relacionades amb les Illes Balears i Pitiüses. Enguany, s'hi han inscrit un total de 250 webs, s'han registrat 2.929 usuaris, s'han emès 3.684 vots i s'han escrit 570 comentaris. Tot un èxit de participació. Les webs finalistes de cada categoria són les 9 webs més votades pels usuaris. Finalistes de la categoria Art i Cultura. Finalistes de la categoria Ciència i Educació. Finalistes de la categoria Comunicació. Finalistes de la categoria Economia i Empresa. Finalistes de la categoria Esport. Finalistes de la categoria Govern i Política. Finalistes de la categoria Medi Ambient. Finalistes de la categoria Personal. Finalistes de la categoria Societat. Els membres del jurat, l'escriptora i periodista Esperança Camps, la coordinadora de l'àrea de cibersocietat de l'IBIT, Bell Llodrà, l'antropòleg social i president de l'Observatori de la Cibersocietat, Joan Mayans, l'expert en disseny i desenvolupament d'aplicacions web, Francesc Pla, i el filòleg i tècnic de la Direcció General de Política Lingüística, David Cintes, han triat entre totes aquestes webs i la seva decisió es donarà a conèixer a continuació. Recull el premi Toni Serra, de Mas de Nan de Ramon, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Palma. Finalment, per cloure aquest acte intervindran Nan de Ramon, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Palma, i Margalida Tous, directora general de Política Lingüística del Govern. En acabar, hi haurà un aperitiu de productes de la terra. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Cedeixo la paraula a Nan de Ramon.
Moltes gràcies. Bon vespre a tothom. Primer de tot voldria agrair molt especialment a Balear Web que hagin triat com a escenari de la seva gala de lliurament de premis d'enguany precisament el Castell de Bellver. El castell és un dels llocs més estimats i visitats de la ciutat, és un lloc que ens parla d'història, de tradició, d'èpoques remotes, però sobretot és, indubtablement, per tots els mallorquins, un dels símbols que visualitza millor els valors del patrimoni i de l'identitat. I jo crec que avui parlam precisament d'això, de patrimoni i d'identitat. Això sí, amb el nou enfocament i amb l'actualització que donen en aquest terme el món global i cibernàutic que habitam. Aquests premis són un referent de la societat de les Illes Balears i prenen part persones, institucions, associacions d'arreu de les illes i això és important. Però això se fa perquè hi ha unes persones, les persones de Balear Web i en especial en Ramon i Helena, que hi posen molt d'entusiasme i creuen en aquest projecte de crear pàgines web, de crear premis per pàgines web en català. Artiguro, esto te pones su título abajo. Y ya ni Artiguro. ¿Qué es esto que te regalas hoy? Exacte. El gran premi.